Hola, què tal, amics, com esteu? Soc Miquel Serra, d'Osona Servei Office. Avui aprendrem un nou truc Excel. Avui treballarem amb filtres de text. Comencem. Obrim el full que li hem donat per nom filtre de text i veiem aquí una sèrie de dades que comencen amb l'encapçalament data, amb l'encapçalament nom, fixeu-vos, i amb l'encapçalament... i amb l'encapçalament valor. Vale? Bé, en primer lloc el que farem serà immobilitzar el panell aquest, que a mi m'agrada molt treballar així. Us explico per què. Fixeu-vos, si jo estic en qualsevol cel·la i el que faig és control inici, automàticament me'n vaig a la cel·la A1, veieu? Aquí està situat a la selecció. Mentre que si jo immobilitzo els panells, immobilitzo les finestres, aquí l'hem situat la immobilització i ens marca la línia aquesta negra d'aquí, la veieu? Jo em situo des de qualsevol punt del full i a la que faig control inici me'n vaig, fixeu-vos, a la cel·la A1, a la cel·la A4. O sigui, sempre estic al principi de la llista, per això m'agrada treballar així, és un costum que tinc. Bé, anem pels filtres, que és el que ens interessa avui. Avui ens interessa filtrar per text, no ni per dates ni per valors, que això ho farem un altre dia. Com ho farem per filtrar ràpidament per text? Imaginem que nosaltres volem filtrar tots els noms Casa Joana Ferrer Berta, els volem fer un filtre i volem separar-los de tots, veure'ls sols. Doncs senzillament ens situem sobre la casella que porta aquest nom, amb el botó de la dreta del ratolí ens anem a la selecció del filtre i li cliquem sobre filtre per valor de la cel·la seleccionada. Automàticament, fixeu-vos què ha passat, ens dona els valors de Casa Joana Ferrer Berta, la selecció que havíem fet, i ens obre, fixeu-vos, aquestes icones de filtre a cada columna, fixeu-vos, aquí ens farien filtres per data i aquí serien filtres per nom. Per aquí podem suprimir el filtre, d'acord? Però també podem fer per la pestanya inici i aquí, esborra. També ho podíem fer a la pestanya dades, aquí, esborra. Veieu? Ho fem? I automàticament se'ns ha esborrat el filtre. Això són diverses maneres de filtrar, es fa exactament el mateix. Fixeu-vos que aquesta pestanya filtre el que fa és activar, fixeu-vos on estic ara, aquí. Si jo clico sobre filtre, activo les pestanyes aquestes i si clico sobre el filtre he desactivat les pestanyes de filtre. Veieu? I si me'n vaig a inici puc fer exactament el mateix a través d'aquí. Acabo d'activar les pestanyes del filtre. Veieu? Vale. Una altra manera de filtrar una llista és a través d'aquestes pestanyes que hem activat. Aquí podíem deseleccionar-ho tot. Fixeu-vos que es desmarquen totes les caselles aquestes i anar clicant sobre les que nosaltres vulguem seleccionar. Aquí podem fer una selecció múltiple que de l'altra manera fer una selecció sobre la cel·la no es pot fer. Fixeu-vos que si ara dic d'acord, automàticament em queda seleccionat tots els valors que jo havia triat. Esborrem el filtre. Una altra manera de seleccionar seria a través del requadre cerca. Si aquí nosaltres posem, per exemple, ona, ens donarà tots els valors que contenen la paraula ona. Però a més, fixeu-vos en quina particularitat. Si jo escric una O, em dona totes les paraules que contenen la lletra O. I si jo escric ON, em dona totes les paraules que contenen les lletres ON. I si jo escric la A, és automàticament... I em va seleccionant a mesura que jo vaig introduint dates. Si ara fico un espai, fixeu-vos que hi hagi ona i espai, només hi ha Cardona. Cardona Casa Joana, Cardona Danés. Si jo li trec l'espai, fixeu-vos que a darrere dona no hi ha cap espai, aquí i aquí tampoc, i també me la dona com a valor. A partir d'aquí jo podria fer una selecció ràpida, d'una manera senzilla, i li dic d'acord, i automàticament em dona els valors que he seleccionat. Bé. Una altra manera de filtrar dades. Ens anem aquí, suprimim el filtre, tornem a obrir-lo, per aquí, per filtres de text. Fixeu-vos, si jo clico aquí sobre filtres de text, se m'obre aquesta pestanya, és igual, no és igual, comença amb, acaba amb,
conté, no conté, i un filtre personalitzat. Aquest filtre personalitzat el trobarem a dintre de cada pestanya. És aquest filtre automàtic personalitzat. Si seleccionem, fixeu-vos, tornem enrere, si seleccionem és igual o no és igual, veieu, ens obre el filtre personalitzat amb la selecció, en aquest cas no és igual. El que passa que nosaltres la podem canviar. És igual a, aquí en aquest cas podríem posar-hi, doncs, ona. I, per exemple, és igual a, no, a ona, perdó, fem-ho bé, acaba amb ona. I, per exemple, i conté doncs una que seria, per exemple, AR. Va, hi posarem aquí, no, conté, AR. D'acord, fixeu-se. Ona, i aquí Pitar conté la AR, ho veieu? Per tant, com que és l'únic que conté AR, no, en aquí hi ha guar, que també hi ha AR, fixeu-se, i ona, i acaba amb ona, ja? I prou, perquè d'acabar amb ona n'hi ha més. Filtres de text, acaba amb ona, fixem, busquem-ho, ok, i ja si ens n'ha donat més, veieu com n'hi ha més? Ja Vives ha obert, però com que no conté AR, abans no ens l'ha mostrat. Vale. Una altra manera de filtrar el text seria és igual a, fixeu-vos, aquí tenim una llista desplegable de tots els noms únics que hi ha en aquesta llista de noms. O sigui, si nosaltres posem Calbot Daniel, podríem posar és igual a o és igual a, per exemple, Calafell Mangual. Va? Posem d'acord i ens dona els dos valors que hem seleccionat. Això és una altra manera. Aquí ja veieu que es poden fer de diferents opcions, conté, no conté, filtre personalitzat, etc. Una de les maneres d'entrar seria, per exemple, filtre de text és igual a, si jo li poso, mireu, un comodí, que en diem és ona, això vol dir acaba amb ona, perquè l'asterisc servirà per qualsevol sèrie de valors que hi hagin a davant. Si jo li dic asterisc, ona i asterisc, això vol dir conté ona, perquè aquests dos asteriscs equivalen a qualsevol sèrie de valors que tingui a davant o que tingui a darrere, inclús el valor 0, o sigui que no n'hi hagi cap. Fixeu-vos, si ara poso d'acord, veureu com Excel m'ho ha corregit i em dona, mireu què tinc seleccionat, conté, que és exactament el que jo havia ficat en el filtre personalitzat. M'ha substituït els dos asteriscs per conté. Si jo li poso un asterisc a davant, fixeu-vos, li dic d'acord i automàticament amb el filtre de text, perdó que no m'ho he fet bé això, conté, d'acord, conté no, és igual a, ara, és igual a asterisc ona, automàticament em posa, fixeu-vos, m'ha donat tots els que acaben amb ona i a filtres de text m'ha seleccionat automàticament acaba amb, o sigui, s'ha autocorregit. Bé, amics, jo em sembla que això és tot per avui, espero que us hagi agradat, us deixo un enllaç al meu blog on podeu descarregar-vos si voleu aquest exercici, us animo a fer clic al like si és que el vídeo us ha agradat i us animo també a subscriure-vos al meu canal. Fins aviat, adeu!